Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Manga. Accelera? Frena? Com havia de saber la diferència? Hola! Benvinguts al nostre humil planeta! El meu nom és Son Goku! I jo sóc en Naturo. Voleu un té amb pastetes? Ei, conec les vostres cèlies. Us la col·lava amb els ulls més grossos. És que no ens hem posat el col·liri. Què hi feu aquí? Bé, abans vivíem al Japó, però vam fugir quan ens van començar a perseguir. Ens acusaven de violents i pervertits sexuals. Cosa que és totalment falsa, oi, Major Kusanagi? Sí, totalment. Som gent pacífica. Ensenyem als joves el valor de l'amistat i la solidaritat. Doneu-me una mica d'aigua, sisplau. Oh! Però què collo? Tranquil, Goku! Pensa en la Hello Tiki! Però què has fet? No! Oh! Agafeu-los! Deixeu-los en pau! Astro Kid! Marxem d'aquí ara mateix! T'ensenyaré educació, Son Goku! I jo t'esborraré aquest somriure! Això ja ho veurem! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a prendre pel sac.